crisi econòmica en la que estem immersos, enmig de tots els casos de corrupció que també anem sentint cada dia, hi ha moltes veus que diuen que cal una regeneració democràtica, que hem d'anar a un nou model, que hem de crear una nova societat. Com ha de ser aquesta regeneració democràtica i quina és la societat que hauríem d'anar a buscar? Bé, jo estic d'acord en que aquesta necessitat d'anar cap a un nou model és cada vegada més urgent i més, diríem, conscient se'n fa la població en general que això és necessari, i per mi és molt important doncs recordar una frase que de fet la vaig sentir dir en Hugo Chávez citant en Fidel Castro, quan va dir que Fidel Castro va dir de fet ens hem equivocat a Cuba amb una cosa, i la cosa és que ens pensàvem que sabíem què és el socialisme. Doncs jo crec que aquesta constatació que no hi ha un model històric del passat que puguem reviure, que podem reaplicar, que puguem dir doncs aquesta fórmula és la que volem per millorar les condicions doncs aquest temporal empobriment progressiu en què ara s'està trobant la nostra societat. Jo crec que no, que en el passat sí que hi ha hagut fórmules que sabem que no han funcionat i que em sembla que és cada vegada més clar que la fórmula o el sistema en el qual estem avui en dia, que és aquest sistema capitalista neoliberal, que aquesta també ha demostrat el seu fracàs rotund. I per tant, hi ha hagut algun model que hagi funcionat al llarg d'aquests anys? Durant aquests anys el que hi ha hagut és, diríem, aquesta constatació de la necessitat d'entendre que la participació activa del subjecte polític, això és el que jo crec que molta gent estan recuperant avui en dia. Pensar que no es tracta simplement de pensar i dissenyar un model que un cop implementat ja funcionarà sol, sinó que hem de pensar maneres on aquesta participació política sigui doncs cada vegada més conscient, més activa i més organitzada des de la base. Des de la base, els models evidentment antics, per exemple, aquests del bressol de la democràcia, no? Si ens n'anem a la noció de polis doncs antiga de la democràcia grega, això què significa? Significa una comunitat on hi ha la capacitat real de gestió amb un espai o una distància curta. Jo crec que aquests són els models que allà on s'han aplicat han demostrat un grau de satisfacció més gran de les persones. Mai sense problemes i mai d'una manera que diguis ja està, vam aplicar el model i va funcionar sol. Això no ha passat mai. Sempre hi ha conflictes i sempre s'ha d'estar a punt per actualitzar les coses i per doncs resoldre problemes. Però aquesta gestió, com més s'allunya de la població, més ens acostem a models tipus imperi, i aquests han existit sempre al llarg de la història i sempre han causat doncs més víctimes que no pas persones contentes del seu dia a dia. L'articulació de les bases, que la gent estigui activa, que tinguin aquesta participació política, apareix quan realment estem en un moment d'una societat en què aquestes bases estan patint molt? És quan es queixen? Jo, aquesta com automatisme de dir, en un moment de crisi això és bo perquè la gent reacciona, jo no ho veig. Jo veig que en un moment de crisi hi ha gent que reacciona, hi ha gent que encara té més por, hi ha gent que se suïcida, com hem vist per desgràcia, doncs en aquestes últimes setmanes. No és un automatisme, per mi, el que engendra, diríem, l'esperança a nivell social és aquesta presa de responsabilitat conscient, que sempre és possible a les persones i als col·lectius i que, doncs, per sort, al nostre país hi comença a haver veus que no només en parlen d'això, sinó que, doncs, per exemple, la plataforma pels afectats de la hipoteca n'ha doncs, parlat, ho ha organitzat, i de fet està fent-ho ja des de fa uns anys. Què li sembla aquesta ILP que finalment, ara almenys, es debatrà en el Congrés? Jo crec que, com va expressar Ada Colau en la seva intervenció en el Congrés, aquesta és una ILP de mínims i que aquests mínims són innegociables, i jo la por que tinc és que passi com va passar, per exemple, amb la ILP sobre els transgènics o amb altres iniciatives legislatives populars que doncs són una vegada més com una burla de la democràcia real, com són, per exemple, les llistes tancades i altres mecanismes que tenim instituïts dintre del nostre sistema suposadament democràtic i que en realitat sabotegen la democràcia des de dins. Una iniciativa legislativa popular arriba al Congrés i s'ha de debatre, però fins i tot el Congrés pot no acceptar la debat, en aquest cas s'ha acceptat, però que es debati després de moltes pressions, i que es debati no vol dir que aquesta voluntat popular s'ha d'incorporar en una legislació i en un canvi de directrius pràctiques. Vostè creu que hauria de ser automàtic el fet que es presentés la ILP, que presentés 1,5 milió de signatures, amb què directament s'acceptés i s'aprovés i es posés en marxa? Automàtic no, però que hauria de ser impossible per aquell Parlament de no legislar d'acord amb aquesta voluntat popular, i això, per desgràcia, és possible. Per tant, jo sé que la plataforma està continuant la pressió social i evidentment ho han de fer perquè és molt possible que passin les setmanes, que passin els mesos i que doncs, això s'entretingui i que arribem d'aquí un any i
això no hagi arribat a concretar-se en una legislació concreta. Vostè ha dit darrerament, durant molt de temps, que la societat actual, tal com està organitzada i plantejada, afavoreix només a uns quants, a la minoria. I no li ha tremolat la veu a queixar-se de les poderoses farmacèutiques, sobretot amb el tema de les vacunacions, de la gripa, de l'especulació alimentària de Goldman Sachs, per exemple, fent pujar els preus mentre hi ha gent que no té res a menjar. Aquest, de fet, l'especulació alimentària de Goldman Sachs és un cas especialment dramàtic, perquè doncs, jo em recolzo en les afirmacions que fa Jan Ziegler, que és aquest relator de la Comissió de Drets Humans de la ONU, i ell, amb ell sí que no li tremola la veu al dir que l'operació de Goldman Sachs als anys 90, que per primera vegada va especular amb el preu dels aliments bàsics, va ser l'assassinat programat de 37 milions de persones. Es va triplicar el preu dels materials o els aliments bàsics, com són el blat o l'arròs, per exemple. Per tant, això va causar, i ara estic citant a Jan Ziegler, amb el qual jo fa uns quants mesos que el cito i ara tindré l'oportunitat de conèixer-lo, perquè m'han convidat a una taula rodona a Canàries, on ell també hi serà, i doncs tindrem l'honor de conèixer-lo, però doncs crec que ell és una de les poques veus a nivell internacional que s'atreveix a dir les coses pel seu nom. Però dir les coses canvien? Clar, un cop dit, això era el punt, no? Un cop dit, jo crec que ara ja comencem a estar cansats del moment d'anàlisi, no? L'anàlisi polític, jo diria que per una majoria de la població de Catalunya, almenys, ja estan convençuts que aquesta direccionalitat política que tenim, que quina és? Bàsicament no és, jo no veig els nostres governants dient les coses van bé, estem contents amb el model que tenim, i realment aquestes veus crítiques no sé per què apareixen, perquè les coses hem de dir que van bastant bé. No, els nostres governants el que ens diuen és les coses van molt malament, ja ho sabem. No ens agrada que la gent sigui desnonada, no ens agrada haver de retallar en sanitat i en prestacions bàsiques. Però, i això és el que, no? És el discurs, diríem, oficial, no hi ha alternativa. S'ha de fer perquè ve des d'Europa aquestes directrius? Ve des d'Europa, ve des d'aquesta constatació històrica que altres models han sigut pitjors, ve des de... La justificació ja és plural, però diríem, el problema d'aquest discurs oficial és aquest descoratjament a buscar alternatives. I, per tant, jo crec que el contradiscurs que és urgent i necessari és el que diu, no, d'alternatives no només n'hi ha una d'obscura i difícil que potser l'encertarem, és que n'hi ha moltíssimes, perquè el que no pot ser és que ens creguem que a nivell internacional, i aquesta és una dada coneguda però val la pena dir-la, en aquest moment estem en un planeta que produeix suficient aliment per 11.000 milions de persones, i en el planeta vivim 7.000 milions de persones, i passen gana 1.000 milions de persones. Doncs això, si ens pensem que col·lectivament estem fent el millor dels mons possibles, jo crec que per la majoria de la població hi ha arribat el moment de dir que no s'ho creuen. I el problema és dir que semblaria per alguns que hem de tenir una alternativa ja a punt a sota la taula per dir això és. I no, jo crec que aquí el més important és dir no, l'alternativa a punt no només no la tenim, sinó que és que l'hem de fer entre tots. I aquesta és, diríem, la base d'aquest canvi social. Prendre responsabilitat per el que significa ficarà una societat que tendeixi a la disminució de la pobresa i no a l'augment com està passant ara. I els nostres polítics estan capacitats per fer aquest canvi? Clar, els nostres polítics són molts, no? Jo no els conec personalment a tots, per tant, no puc fer una afirmació així. Però les forces que governen, per exemple, el Congrés dels Diputats. El que estic segura és que el nostre sistema no està capacitat. Per tant, jo crec que també és bastant enganyós centrar-se en fer la crítica de persones concretes, això acostuma a passar, no? Quan hi ha un sistema que no funciona, llavors es fa servir un cap de turc i potser ara serà el Rajoy que caigui i tindrem aquí un govern tecnocràtic com ha passat a Itàlia, que crec que seria un desastre que l'estat espanyol passés això, com si el problema fos doncs, el que en aquell moment està governant. No, a mi em sembla que ja és l'hora, no, de fer una anàlisi més de fons i dir el problema és el marc global. I per tant, això no vol dir que a més pugui estar governant una persona corrupta, una persona criminal, fins i tot, que això també passa. Però el problema crec que ens hem de situar una mica més enrere i veure'l en la seva globalitat. Ahir mateix, en el Congrés dels Diputats, es va celebrar la primera jornada del debat de política general i el president Rajoy va deixar clar que la Constitució és la llei, que ell ha de garantir el compliment de les lleis i que, per tant, no es permetrà la celebració d'un referèndum a Catalunya. Aquí ara li faré una cita bíblica. No? L'Evangeli diu que la llei està feta per les persones i no les persones per la llei. I això ho diu l'Evangeli, però doncs ara deixant l'Evangeli al seu lloc, que no és el de la majoria, segurament, de la població, la Constitució està feta pel poble. I la Constitució, si té algun valor, és perquè reflecteix la voluntat del poble. Per tant, no hi ha res per sobre de la Constitució, amb una excepció.
que és la voluntat popular. La voluntat popular, per definició, està per sobre de la Constitució. A més, aquí hi ha una ironia, que és que aquesta Constitució s'ha canviat, i s'ha canviat a porta tancada, diríem, en el moment en què hi ha hagut la imposició de que la prioritat del que seria la política del govern en aquests moments a l'Estat espanyol sigui aquest retorn del deute. Que tu, en un moment d'emergència social com el que tenim, el que ens deia la Constitució és que hi ha unes necessitats bàsiques de la població i que el govern, el governant, en un moment de crisi social, ha de prioritzar aquestes necessitats. I aquest canvi que hi ha hagut de la Constitució, que se suposa que no es pot canviar i s'ha canviat fa uns mesos, el canvi ha estat precisament per dir que no, que en un moment de crisi com el que estem vivint, la prioritat serà aquest retornar al deute o aquest complir amb aquests criteris de convergència econòmica o de, com es diguin, a nivell europeu. Això ha sigut un canvi i això torna a ser un exemple d'això que abans he anomenat una burla directa del que seria el ciutadà i el la legitimitat democràtica. Pel que fa a la relació Catalunya-Espanya, a banda de que es pugui celebrar o no aquest referèndum, cada dia hi ha més tensió. Podríem dir que gairebé ja no és la relació Catalunya-Espanya, sinó el conflicte Catalunya-Espanya. Quina és la solució per acabar amb aquest conflicte? Clar, això torna a ser com una lectura des de... Jo els mitjans de comunicació no els veig gaire, no? De televisió no en tenim, el monestir, i jo no sé si aquesta tensió està augmentant. Es perden una gran jo cosa, que... el monestir. Jo crec que està augmentant, és qüestió d'opcions, de prioritats, com deia. Però jo el que estic segura és que està augmentant amb aquest nivell, diríem, d'interessos de grans mitjans o econòmics o mediàtics, no? Això ha passat a la història abans, que en un moment de crisi social es necessita canalitzar o intentar-ho el descontentament de la població cap a alguna zona que sigui menys perillosa que la del canvi autènticament profund del sistema econòmic. No? Que llavors, creieu que els mitjans prioritat. De comunicació estan orientant la gent cap a jo crec la independència? Que això està claríssim. No cap a la independència només, sinó cap al conflicte nacional. No això de dir, mira, ara s'està escalfant un conflicte, que és un conflicte doncs, de diferents grups. En aquest cas, doncs, d'una reivindicació nacional en el sentit català, i que això doncs, vehiculi temps, opinions, diaris, espai informatiu i sobretot espai públic. I jo crec que això ha de ser molt clar, que jo aquesta confrontació amb grups de base, per exemple, els de la plataforma, han començat a Catalunya, els de la plataforma contra els desnonaments o pels afectats per l'hipoteca, han començat a Catalunya, estan estesos per tot l'Estat espanyol i no hi ha cap conflicte, al contrari. El que estan fent és ajudar-se els uns als altres per tirar endavant aquesta, diríem, reivindicació social tan justa i tan bàsica. Perquè els interessos són comuns aquí, els interessos són comuns i per què aquesta reivindicació d'independència, amb la qual jo estic d'acord i m'he manifestat públicament d'aquí, això no hi ha ningú que estigui a favor dels drets reals, democràtics, profuns i que ho pugui veure malament. Per tant, no hi ha conflicte. El conflicte és provocat i el conflicte és, doncs sí, de les grans instàncies governamentals, perquè aquí doncs, potser podem imaginar fins i tot un pacte de CiU i del PSOE i del PP, perquè això és la millor manera, els hi va la mar de bé que un faci el paper de dolent des del punt de vista que fa el Rajoy d'anar en contra d'una obvietat democràtica, que el d'aquí faci el paper de l'heroi oposant-se amb això i que el del PSOE vingui com a salvador amb un federalisme que ja està passat de moda. Creu que aquest és l'escenari que no està passant? No ho sé, però jo crec que això és una possibilitat i que en cap cas el ciutadà mig, diguéssim, s'ha de deixar enganyar en aquest sentit per un debat que és més fals que real i perdre el punt de vista essencial que són aquests drets bàsics. Això està afectant a les persones. Vaig llegir unes estadístiques del mes de gener i a Catalunya la pobresa és del 12%. La pobresa, vull dir, pobresa de no arribar a fi de mes, que necessites anar a fer cua en algun lloc. Bé, doncs això és superior que la que hi ha a Venezuela, per exemple. I fa 4 dies, fa 8 anys, fa 9 anys, a Venezuela era del 60%. No la pobresa extrema, però sí la pobresa de gent que sense ajuda no arribava a fi de mes. Això són unes dades estremidores, no? Es poden dir així ràpid i tampoc tenim tant temps, però ara hauríem de parar i fer 2 minuts de meditació de dir de què estem parlant. Estem parlant, sobretot, augmentava la pobresa a Catalunya, i això no són dades de l'any passat, són del mes de gener, en les famílies amb fills petits, cosa que és lògica, perquè, clar, són les famílies que, si una persona està sola, es queda sense feina i pot tenir estalvis que li durin mig any, però si una persona té 2 criatures i si es queda sense feina, els estalvis li duren un mes sol. Encara ara no hem vist l'impacte real d'això, perquè, segons aquests estudis que cito, que són els d'impactes econòmics a Catalunya, l'estudi oficial, aquesta part de l'impacte està sent absorbit per les famílies.
per les famílies, per les xarxes socials. Hi ha moltes persones que els fills els han anat a viure a casa dels pares que encara tenen pensió, o a casa d'un germà, o es reparteixen la gent en els membres de les famílies que encara tenen algun tipus d'ingrés. Però això jo crec que en el següent any veurem que l'impacte és més fort encara. Encara anirà pitjor la situació econòmica. Jo crec que si no hi ha un canvi, i encara qui fos, perquè jo crec que això també és important dir-ho, no? Imaginem-nos que ara de sobte diuen, doncs, hi ha hagut un canvi a nivell de l'economia aquesta mundial, que li diuen de casino, perquè resulta que fa uns canvis que no s'entenen des d'un punt de vista racional, i ara podem tornar a col·locar, o sigui, a tirar enrere les retallades que hem fet en prestacions socials, els sous poden tornar a tenir més poder adquisitiu i fem un canvi per a millor. Igualment, la consciència crítica no pot baixar la guàrdia perquè ja hi ha hagut ara unes retallades a nivell social i de drets, amb les lleis, per exemple, antidisturbis, amb les persones que poden ser detingudes només perquè se sospita que doncs, puguin tenir una intenció de participar en alguna protesta pública que hi pugui haver aldarulls. O sigui, hi ha hagut uns retrocessos democràtics tan importants que jo crec que no hi ha marxa enrere per al canvi social de fons. Parlem de les lleis de... I encara deixa'm afegir una cosa, que aquest canvi social de fons de què parlo, jo crec que no hi ha marxa enrere i crec que si ara el comencem a articular de forma organitzada i de forma doncs, tan sòlida i tan pensada com sigui possible, es pot fer de forma pacífica. Perquè si no, jo crec que la possibilitat de que hi hagi doncs, associada violència amb aquesta insatisfacció social tan profunda, doncs jo crec que ningú li ha de semblar estrany. Pot arribar. Parlar. Parlem de les lleis de l'Església, també. S'ha mostrat moltes vegades vostè no en la línia exacta del que estableix l'Església en temes com, per exemple, l'eutanàsia o l'avortament. En aquests temes, per a vostè, col·lisionen el dret a l'autodeterminació de la pròpia persona amb el dret a la vida? Aquí diríem que el més important per mi és l'apel·lació a la consciència del creient catòlic. I és curiós que ara el papa Benet XVI, amb la seva dimissió, doncs, de fet, en el seu escrit oficial és això el que apel·la. No? Ell diu, jo he consultat la meva consciència i això és una cosa que per alguns potser els pot semblar sorprenent, però que és bàsica dintre no de dels drets humans, que ho és, sinó dintre del que l'Església sempre des del principi ha predicat. És a dir, que aquesta llibertat de la persona que davant de la qual Déu fa una cosa extraordinària dintre del context bíblic, que és una aliança, o sigui, aquesta noció d'aliança, tu pots dir, a veure, si estem parlant de Déu, la gent que vulgui parlar de Déu i cregui que existeix aquesta figura que en diem Déu, doncs se suposa que deuen estar apel·lant a una mena de figura que té un poder absolut, no? I que llavors quan vol una cosa, doncs Déu va anar i fer-la. Doncs resulta, què significa apel·lar a aquesta figura i, a més, apel·lar-la amb tota la transcendència, perquè també hi ha, diríem, discursos teològics sobre Déu que parlen d'un Déu que és impotent o d'un Déu que és que no ho pot tot, això existeix. I això és un altre tipus de teologia, però la teologia cristiana i la jueva diuen que Déu és omnipotent. Mm. Doncs què fa un Déu omnipotent fent un pacte amb el poble? No hauria de fer un pacte, no? Nosaltres fem pactes quan doncs, aquesta capacitat d'imposar la pròpia voluntat no la tenim. Per tant, què significa fer un pacte? Imagina't que tu fas un pacte amb algú que tu, de fet, el que vols ho pots obtenir sense pacte. Doncs això sembla que va contrari a una certa antropologia, una certa noció d'allò que les persones fem o d'allò que és bo, etc. Doncs aquesta, això era per fonamentar-te aquest respecte a la llibertat profunda. És a dir, que tenim no només un text, una frase, una cita aïllada, sinó tot una literatura que se'n diu el context bíblic de l'Antic i el Nou Testament, en la qual la categoria central és la d'aliança, que Déu, quan parla amb el poble, diu, a veure, com ho fem junts, això? I aquest com ho fem junts vol dir que està respectant el subjecte de l'altre com un subjecte capaç de llibertat. Doncs, a dintre de l'Església, aquesta és la premissa bàsica. I quan dic això, vull dir que tant pot ser llibertat que jo pensi, doncs, molt bé, sóc una mare de família catòlica i jo crec que he de prendre anticonceptius perquè em sembla que això és la meva maternitat responsable. Apel·lo a la meva consciència perquè la meva Església diu que això no ho hauria de fer. I també el mateix és apel·lar a la consciència un empresari que digui, la meva Església diu que no he de ser usurer i que no he d'abusar del pobre. Però jo crec que apel·lo a la meva consciència i abuso del pobre. És a dir, que apel·lar a la consciència no vol dir... No sempre és bo. No vol dir anem bé, però és fonamental que, perquè la moral tingui algun sentit, hem de respectar la consciència individual. Aquestes afirmacions a vostè li han suposat moltes vegades crítiques, també fins i tot amonestacions per part del Vaticà. Hauria de canviar alguna cosa en el Vaticà ara que hi ha aquest relleu del papa Benet XVI? Jo crec que tant si hi ha el relleu com si no hi és, que hi serà, el que hauria de canviar, abans he parlat d'aquesta necessitat de canvi radical a nivell social, doncs jo crec que a nivell eclesial, i ara parlo de l'Església catòlica perquè doncs, n'hi ha més, d'esglésies cristianes, i doncs, en cada una d'elles s'hauria de fer un anàlisi diferenciat, però a l'Església catòlica l'estructura, diríem,
d'aquesta església està... El cardenal Martini, les seves paraules van ser un endarreriment de 200 anys, doncs jo crec que com a mínim de 200 anys, o sigui que això és urgent. Ha estat un bon papa per això, Benet XVI, o no? Jo crec que ha tingut massa por, no? Jo, clar, no en tinc ni idea de què significa ser papa i estar ficat en aquesta situació, que vull dir, hi ha una sèrie d'inèrcies, hi ha una sèrie d'estructures que impedeixen segurament doncs, actuar, potser, no ho sé, tal com ell hauria volgut, però és igual, si hi són i ell se n'adona, doncs aquí el que hauria estat d'agrair és una postura valenta, com sembla va tenir Joan Pau I, que és aquest papa que va morir pocs mesos després de ser elegit, i que ja en les seves primeres paraules va dir doncs, que aquesta necessitat de canvi no només la veia, sinó que la faria. Vostè diu, jo no sé el que és ser papa, però tot i això la CUP... La proposava vostè com a papa, crec que si ho va llegir. Una cosa bona que té la CUP i que té doncs, David Fernández és el sentit de l'humor. I jo espero doncs, que això no ho perdi. S'identifica amb el que defensa la CUP? Sí. Com a ideologia social? Sí, sí, jo crec que són una de les formacions que està recollint tota aquesta insatisfacció social i que, a més, doncs, té, hi ha una trajectòria d'anys d'organització des de la base i que, per tant, els desitjo que vagin creixent i que es puguin convertir en una força encara més important en el país. Segons la darrera enquesta del CEO, creixen bastant. Vostè és una gran defensora de la sanitat pública a tot el món. Amb aquestes retallades que ha estat realitzant el govern català, s'està posant en risc l'atenció sanitària? I tant, això és una obvietat i això el que significa és que només, per exemple, amb les tancades de segons quins ambulatoris, les seves urgències nocturnes. O sigui, hem de pensar que en una distribució ideal sanitària t'hauries de tenir una assistència sanitària d'urgències completa amb 4 minuts de diferència, amb 4 minuts de temps. I això és el sistema d'helicòpters, per exemple, perquè una persona que té un ictus cerebral o que té un problema on hi pot haver un dèficit de reg sanguini en el sistema nerviós central, tu en 4 minuts pots entrar amb una hipòxia cerebral irreversible, que tinguis problemes i dany neuronal. Per tant, tu quan dissenyes un sistema de salut tenint en compte això i tenint en compte que la persona pot tenir una aturada cardíaca i que hi ha emergències que dificultaran aquest reg cerebral i que això es pot compensar, evidentment, amb intubació i amb les intervencions doncs, adequades mèdicament, hauries de pensar en un territori on hi pugui haver aquesta assistència mèdica ràpida, almenys en teoria, i després veiem a la pràctica, si hi ha 6 emergències a l'hora, no arribaràs, no? Doncs nosaltres ara no només no havíem arribat en aquest desideràtum dels 4 minuts, sinó que estem desmantellant urgències que doncs, servien a poblacions que ara potser necessiten mitja hora de trajecte per poder arribar a unes urgències, tant si són urgències ginecològiques o moment de part, com si són urgències, com dic, de problemes d'ictus cerebral o de problemes cardíacs, coronaris, això s'està traduint ja ara en un dèficit d'atenció a la població. I no només això, sinó que hi ha els estudis que mostren un increment dels suïcidis. I això també significa que per molts metges de capçalera, quan els arriba el malalt a la consulta, jo crec que el diagnòstic que fan, i això m'ho han dit ells directament, és dir, aquesta persona, jo crec que el seu diagnòstic mèdic és atur. I atur significa que tenim unes circumstàncies socials que fan que la salut de les persones, el primer determinant de la salut en tots els estudis que tenim internacionals és la pobresa. O sigui que la salut no només queda amb les retallades malmenada per aquesta atenció directa que deia, sinó que les retallades dels drets socials generals afecten directament la salut de les persones. No són coses que es puguin separar. Li dono una dada d'això. La ciutat de Barcelona, la diferència d'esperança de vida entre el barri de Pedralbes i el barri de Nou Barris. Què diria vostè? Sí, que hi havia una esperança de vida més alta a Pedralbes. 8 anys. O sigui, no hi havia ara. Ara, sí, les persones de Barcelona que viuen a Pedralbes tenen una esperança de vida de mitjana 8 anys superior als que viuen a Nou Barris. Teresa Forcades, en els darrers minuts de l'entrevista, pregunten també als nostres col·laboradors. Comença preguntant Vicent Sánchez. Bon dia, senyor Forcades. Hola. No l'alerta o no l'alarma, no li fa una mica de por que tota aquesta insatisfacció social que vostè diu deriva en fenòmens populistes i que aquest canvi social que vostè propugna acaba en mans d'opcions que poden acabar sent també autoritàries i, per tant, segurament encara acabaríem perdent més? Jo crec que és obvi, no?, que aquesta tensió que he volgut emfasitzar, que qualsevol canvi, el que no pot ser és que vingui amb la pretensió de messianisme i a dir, ho instaurem, això ja podem anar a dormir tranquils, no. Nosaltres hem de vetllar, nosaltres vull dir el ciutadà de peu, per qualsevol canvi i ens hem de malfiar de qualsevol líder i de qualsevol iniciativa. I malfiar vull dir, no
esperar a la barrera, diguéssim, a veure quan els podem atacar, si no, malfiar vol dir participar de forma crítica, això és obvi. Ara bé, aquesta acusació de populisme, per exemple, a mi em sembla que també es fa o s'ha fet en els darrers anys de formes molt arbitràries. Per exemple, ningú no sembla que a nivell de premsa internacional acusés de populisme a Obama, per exemple, quan les persones és que es posaven a plorar només de veure'l, li portaven samarretes d'Obama posades... No, ho feien, l'acusaven també de populisme. Doncs això me n'alegro perquè jo la comparació que faig és entre Obama i Chávez, i per mi el populisme es defineix per el que diríem en aquesta frase cèlebre, és el del pa i circ, no? Tu dona'ls-hi a la gent, parla'ls-hi a la gent d'allò que els agrada que els hi parlis i després governa com et sembli tu. Si aquest és el decalatge, això és enganyar la població, això és evidentment contrari a tot el que a mi em sembla ètic en govern. Ara, jo no estic en contra de que un digui, escolti, però vostè el que diu són coses que tothom ho pensa. Home, doncs millor, no? Que és que jo crec que la massa, diguéssim, la majoria de les persones no pensa malament, jo crec que pensen bé. I, per tant, governar de forma populista en el sentit d'incorporar les demandes de la majoria de la població a un programa de govern, a mi em sembla que és la responsabilitat de tota democràcia. I el que no és fer veure que es fa això per tenir la gent contenta de forma superficial i, en realitat, governar o començar línies de govern que se'n separen. Populisme, de vegades, també es diu, per dir-ho així, proposar solucions massa fàcils per problemes realment que són molt, molt més complexos que les solucions que es proposen. I això seria en aquest sentit de dir una cosa i després a la realitat fer-ne una altra. Per tant, això ningú pot estar a favor. O venc una solució possible quan la solució seria molt més complicada. Doncs, ho dic, per exemple, sentit... perquè, clar, en aquests moments insistir moltes vegades en que s'estan fent aquestes retallades i dir que això és un error i no proposar solucions que realment tinguin sentit, també és una manera de populisme. Això és molt fàcil, no? Aquí sí que hi ha solucions que tenen sentit. A l'estat espanyol, només que es persegueixi el frau fiscal, ja no necessitaríem cap retallada. Són 90.000 milions d'euros el frau fiscal actual. En lloc de fer això, es fa una amnistia fiscal. Això és ridícul. Això és una burla i és una bufetada a les persones de rentes modestes. El que s'ha de fer al nostre estat, a l'estat espanyol, és perseguir el frau fiscal i això, de fet, és tan possible que és el que hem fet a França, entre altres mesures. Per tant, no parlo de mesures impossibles, parlo de mesures molt possibles i que si no es fan és per manca de voluntat política. Torna a pregunta per Andreu Mallallo. Permeti'm, en primer lloc, felicitar-la per un article magnífic que és sobre el papiloma humà a la revista prestigiosa Mujeres i Salut. A mi m'ha convençut per no vacunar a les meves filles i m'agradaria, seguint el fil, el que deia el Vicent, és a dir, no creu que haguéssim pogut retallar amb aquesta insistència retallada de la sanitat pública, aquesta insistència de vacunació sobre les noies a partir del virus del papiloma humà? Jo li agraeixo molt aquesta pregunta perquè aquest és un tema que ara personalment a mi em preocupa especialment. Preocupa especialment perquè aquesta vacuna no ha demostrat la seva eficàcia, és una vacuna que és experimental fins que no passin de 20 a 30 anys i a més hi ha problemes amb la seva seguretat. I que es doni una informació a les persones que diu, i vull dir la informació que rebeu els pares i mares de les escoles que ho envia la Generalitat, és una informació que diu aquesta vacuna fa prevenció del 70% dels càncers de coll d'úter. Això no és veritat, això no es pot dir. A lo millor fa prevenció d'això, però encara no ho ha demostrat. Per tant, això no es pot dir. I aquesta vacuna és segura, això no es pot dir. Hi ha casos molt greus d'efectes secundaris i, per tant, a la població se li ha de dir aquesta vacuna. No sabem si farà prevenció, esperem que ho faci, i sabem que pot tenir rars, però efectes secundaris molt greus. I llavors es pot decidir amb coneixement de causa. Ara m'han informat que hi ha en marxa, i també en el nostre país, un programa o un estudi de la casa Merck on estan pensant una vacuna que sigui nonovalent. Això vol dir que l'actual, que és la vacuna Gardasil, és la de Merck, és una vacuna quadrivalent, o sigui, afecta o té com a objectiu el control de 4 tipus virals del papiloma. Doncs la vacuna nonovalent seria per 9 tipus, i aquí hi ha problemes biològics perquè ja s'ha demostrat que com més tipus intentes controlar, més confons el sistema immunitari i menys resultats tens d'anticossos protectors. Si és que els anticossos són protectors, que tampoc no ho sabem segur. Doncs bé, en tot aquest context, aquí a Catalunya s'està promocionant aquest estudi. I ara m'ha arribat avui mateix, al dematí, un informe que diu a les noies ja tenim cobert i ara estan buscant en els nois que siguin voluntaris per participar en aquest estudi. Doncs jo aprofito aquest fòrum per dir que jo desaconsello això perquè poden tenir efectes secundaris greus i cap avantatge, perquè no sabem si al cap de 5 anys, al cap de 10 anys, bé, sí que sabem, al cap de 5 anys hi ha un terç de persones que han perdut els anticossos de la vacuna Cervarix, que és una de les dues. Al cap de 10 anys no ho sabem, per què? Doncs perquè encara no han passat 10 anys des de les primeres vacunacions. És a dir, que no només pot ser que no facin el que havien de fer, sinó que pot ser que aquesta protectivitat no duri
el que és necessari per poder ser una intervenció efectiva a nivell de salut pública. Per acabar, el que és segur és que cal dir que el número de dones que moren cada any a l'Estat espanyol i a Catalunya per càncer de coll d'úter no són distribuïdes uniformement a la població. Són dones que pertanyen a capa social baixa i cultural baixa, econòmica baixa i cultural baixa. Això què vol dir? Que com a estratègia de salut pública, si es dediquessin els diners que s'estan dedicant a pagar aquestes vacunes per anar a buscar aquestes poblacions que són les realment a risc, tu podries fer un impacte sobre aquestes morts molt més gran que el que farem amb aquesta vacuna. No sé si m'he explicat en aquest punt, però això és, són prostitutes. El Vicent l'ha convençut, el Vicent, fins i tot. Són prostitutes, són dones que no tenen accés a la sanitat, bé sigui per qüestió econòmica, perquè dius, home, però si és sanitat pública, tothom hi pot anar. No, senyor, si la senyora viu a dalt d'una muntanya, com baixa fins al poble? I més si ara li separes l'ambulatori d'allò, si ha d'anar a peu i no arriba perquè ha de treballar cada dia, si no arriba a fi de mes. Si ha d'agafar un cotxe, doncs no se'l pot pagar. Per tant, els motius econòmics al nostre país impedeixen l'accés a aquest cribatge, que és l'únic que és efectiu per prevenir el càncer. Pregunta per Toni Aire. Molt bon dia. Ara ens parlava de possibles solucions pel dia a dia. Ens parlava també abans a preguntes de la Marta a propòsit de sistemes de govern. Però jo voldria saber si també té solucions pel que és la casa seva, per dir-ho així, és a dir, l'església. Vol dir el meu monestir? No, pel monestir suposo que sí. No, també necessitem, pel monestir no es venci, eh? Però a partir de la frase aquella, el meu regne no és d'aquest món, no? Segurament, vostè demostra que sí, que vostè com a religiosa creu que aquest món també hi té alguna cosa a dir, no? Però hi ha casa seva, és la pregunta. I la Marta li preguntava sobre l'actual papa, Benet XVI, no? I vostè apuntant les mancances. I jo li volia demanar quines serien, no les mancances, sinó què hauria de tenir per la Teresa Forcades el papa que ho hagués de ser a partir d'ara. És a dir, no sé si té un retrat robot de qui hauria de ser el papa o si té fins i tot algun nom que cregui que pot ser i quins serien els reptes que hauria d'entomar per diguéssim, avançar en un àmbit de l'Església, que també, déu-n'hi-do, la feina que té per fer. Una cosa que no m'agrada fer és contestar totes les preguntes que m'han fet aquí tan ràpid, perquè llavors sí que queda pamfletari o queda curt, però almenys sí dir que, doncs, jo he dit que David Fernández tenia sentit de l'humor, però per mi no és cap cosa humorística pensar que pugui ser una dona la que hi representi aquesta i visibilitzi la unitat de l'Església. Per tant, això seria un primer punt. Crec que el sexisme dintre de les estructures i fins i tot la misogínia dintre de les estructures eclesials actuals, i què vol dir? Això vol dir simplement que una dona no pugui accedir al que són les preses de decisions d'aquest col·lectiu que en diem l'Església Catòlica, que això és una de les mancances més urgents de solucionar i que una de les que el cardenal Martini, quan parlava d'aquests 200 anys de retard, feia referència. Però n'hi ha una altra que està lligada amb aquesta, que és el que se'n diu, normalment en diem el clericalisme. Això què significa? Doncs significa fer una cosa que ja en el Nou Testament aquest moviment de Jesús va intentar trencar, que és haver reforçat aquesta idea que hi ha un intermediari entre la persona i Déu, que els individus diríem, no tenim com aquest accés directe a Déu. I llavors tu entremig i has de posar una estructura i has de posar unes figures, sobretot, que es diuen sacerdot. Doncs bé, a dintre del Nou Testament tenim la carta als Hebreus i tenim aquesta descoberta, aquesta constatació, aquesta afirmació bàsica de dir és que el que no pot ser és que ningú et faci d'intermediari amb Déu. L'intermediari és un i és Jesucrist, i Jesucrist és Déu. Per tant, l'intermediari és Déu mateix. Tu no pots passar a través d'un altre a allò que ateny a la teva transcendentalitat, o sigui, el més existencialment profund del qui tu ets. Això què vol dir? Que no hi ha d'haver sacerdots? Clar que n'hi pot haver, però el que no poden ser és mediadors en aquest sentit. I per tant, això demana una reestructuració en profunditat d'aquest clericalisme i, de fet, ja hi ha moltes veus a dintre de l'Església, no només des de la teologia de l'alliberament, amb una implicació que jo ara he trobat a faltar, Joan Pau II, va ser un papa que se'l pot criticar per la seva, diríem, posició envers la teologia de l'alliberament, però una cosa s'hi va fer Joan Pau II i era que cada dimecres a la plaça de Sant Pere, amb la primera guerra d'Iran, ell sortia i era l'únic líder mundial que va dir que aquesta guerra és immoral. I no un dia, sinó que ho va dir i ho va repetir. Jo de Benet XVI he esperat també unes manifestacions tan valentes sobre els canvis que hi està havent a nivell econòmic, a nivell mundial. Doncs bé, el clericalisme, només per acabar això, dir que, per exemple, els franciscans han tingut una pugna i una batalla amb el que seria la cúria romana perquè els han obligat a que el seu cap general sigui una persona ordenada. I ells, des de Sant Francesc, que és el germà, el Poverello, el que diu jo, ni soc sacerdot, Sant Francesc no ho era, i Sant Benet, que és el meu, dels benedictins, tampoc no ho era, o no ens consta que ho fos, i per què ho ha de ser? O perquè és que si és el que mana,
ha d'estar ordenada. Escolti, això d'on t'ho treu vostè? Que és que aquesta ordenació l'entén com una mena d'atribut, això que es diu, de poder sagrat. Tot això ha de donar una volta radical. De noms, però, m'ha citat en Martini, que ja no hi és, eh? No, ah, de noms, vull... volia dir-me noms. No, vull dir, no per cap, no té un candidat, clar. No tinc un candidat en absolut, i a més, perquè ha de ser, no? Jo entenc que els que escullen entre els que estan allà, no? Que això és la primera irregularitat, és que escollin un grup escollit, de... bueno, no escollit, sinó escollit a dit, o sigui, aquesta democràcia interna de l'Església ens portaria a pensar una possible elecció del que representa aquesta unitat, doncs, també des de baix, no? Que és com els bisbes s'escollien en els primers anys. Per finalitzar, pregunta en Joan López. Escolti, jo la vull felicitar. No l'havia vist mai parlar en directe i la veritat és que té vostè un discurs molt clar i comunica molt bé, i segurament l'Església, que té molta crisi de vocació i molta crisi de fidels que la segueixen, amb gent com vostè, potser cridaria molt més l'atenció una part de la població. Però dit això, si m'ho permet, crec sincerament, i no sé si és una pregunta, però és una reflexió que em feia escoltant-la, que el seu discurs té molt de contradictori, perquè critica vostè el capitalisme, però la globalització ha tret centenars de milions de persones de la pobresa i els ha donat una oportunitat, i això està també tipificat per una entitat tan sospitosa i tan anticapitalista com són les Nacions Unides. En canvi, parla vostè, no sé si amb un to d'una certa admiració, perquè l'ha citat un parell de cops, a Chávez i a Castro, que en canvi manté a milions de persones tancades en el seu propi país, no els deixa viatjar, no els deixa tenir una empresa, no els dona oportunitats, ha provocat que milers de dones s'hagin vist abocades a la prostitució, i per tant, crec que el seu discurs, bueno, ha parlat vostè del senyor Fernández, que em sorprèn que vostè i el senyor Otegi puguin tenir una simpatia política iguala. O sigui que crec que el seu discurs, que per una banda és molt impactant i és molt contundent, en canvi crec que té unes contradiccions de base amb el que vostè propugna i el que després exemplifica com molt contradictòria, si m'ho permet que li digui. Jo primer he dit també diverses coses, no? El primer, això de la globalització i aquesta anàlisi de la globalització com a positiu per disminuir la pobresa, això no se sosté de cap manera. És a dir, que això no vol dir que una empresa que ha arribat a no sé quin poble de segons on, doncs no pugui haver sigut positiva per una persona, però l'anàlisi global d'aquests últims anys és una anàlisi clar d'augment de distància entre rics i pobres, d'acumulació de capital en unes poques mans, i a més, aquest sí que és contradictori, perquè cau el mur de Berlín a l'any 89, i l'any 94 es funda una cosa que es diu Organització Mundial del Comerç. Escolti, què fan els capitalistes del mercat lliure fundant l'Organització Mundial del Comerç? Vostè deixi que la mà invisible articuli i que el mercat surti com surti. No, el primer que fa l'Organització Mundial del Comerç és anar-se'n a la Índia i fer que el govern indi derogui una llei per la qual a la Índia es podien fer medicaments que estaven protegits per una patent al nord, fabricar-los sense haver de pagar els drets d'aquesta patent. I per què? Si eren medicaments per una emergència nacional de salut. Doncs el primer que fa l'Organització Mundial del Comerç és obligar la Índia que retiri aquesta llei. I això és només un exemple. O sigui que la constatació que el que en diem globalització, que aquests anys des de la caiguda del mur de Berlín han concentrat més capital en poques mans al nivell alimentari, les poques empreses que controlen tot aquest mercat. Això a nivell financer, naturalment, no? A nivell del que són les farmacèutiques i aquesta concentració progressiva, em sembla que és una obvietat. I després m'ha citat això de Castro i Chávez i no els pot posar, crec que és molt important no posar-los en el mateix sac pel que fa a la seva règim o al seu sistema de govern, perquè un és veritat que ha sigut una dictadura i l'altre és una democràcia. Per tant, jo el que conec més de prop és veritat que he citat a Chávez citant a Castro, però precisament dient que Castro s'adonava que s'havia equivocat, perquè es pensava que sabia que era el socialisme i per tant que el podia imposar des de dalt. I si alguna cosa té d'atractiva i de bona per mi el que en diuen el socialisme bolivarià del segle XXI, és aquesta constatació de dir, primer, no sabem què ha de ser i ho hem de fer entre tots i des de baix. Jo quan vaig anar a Venezuela la primera vegada hi anava amb la mateixa idea que tenim aquí d'aquest personatge que encara n'és el president, com a demagògic i doncs, populista en el pitjor sentit de la paraula, i vaig arribar allà i va resultar que just quan hi vaig anar, que era el 2007, estaven a punt de posar en òrbita el satèl·lit Simón Bolívar, satèl·lit de comunicacions. Aquí a Europa ja vam posar en òrbita el nostre Galileo Galilei per no dependre del GPS nord-americà, d'acord? Però el que no vam fer aquí a Europa, i ens diem democràtics, i ens mirem de vegades Llatinoamèrica per sobre de l'espatlla, és el que jo vaig poder viure allà, que era, claro, pero antes de poner en òrbita el Simón Bolívar, tenemos que hacer meses populares per tot el país perquè la gent sàpiga què és això d'un satèl·lit i com funciona. Com és de gran un satèl·lit? De quins materials
està fet. Qui controla aquests materials? I a qui els hem de comprar, aquests materials? I qui repara un CD? Tot això és cultura democràtica bàsica. I feien taules populars per tot Venezuela, on venien la gent del barri i deien als enginyers i als experts que allà hi anaven, escolti, feien totes aquestes preguntes. I jo no tenia ni idea de cap d'aquesta resposta, i potser vostès sí que ho saben, però a mi em va semblar que en aquesta era del segle XXI la informació és poder, i l'analfabetisme no és només d'escriure i només d'ordinador, sinó de comprensió de quins són els fluxos i què és el que afecten aquestes bases, diríem, de la nostra vida comuna, com pot ser les comunicacions. I això és un exemple, i per això jo em nego a acceptar que el que hi ha ara a Venezuela sigui una dictadura. Evidentment, d'allà poden sortir els països, els ciutadans sempre que volen, i aquí doncs n'hi ha molts que han vingut en el nostre país, i les eleccions que ha hagut de passar el govern de Chávez i ell com a persona, fins i tot va fer una cosa, que aquí a veure si s'atreveixen a fer-ho, que és, va instaurar el que se'n diu la revocatòria. És a dir, que un cop tu ets escollit president d'un país, si el poble vol i si hi ha un determinat número de signatures, et poden fer, no una moció de censura al Parlament, això ja ho coneixem d'aquí, no, el poble directament et pot revocar. Ell ho va instaurar i el van revocar, és a dir, li van fer, l'oposició va organitzar i van aconseguir això, i va haver d'haver un referèndum per refrendar-lo com a president, i va sortir que sí. O sigui que el que és la qualitat de la democràcia actual de Venezuela, que és l'única que jo conec una miqueta, aquesta crec que supera molt la nostra, i per tant trobo completament inconsistent criticar-la des de la nostra postura. Teresa Forcades, arribem al final de l'entrevista. Només una darrera qüestió, i és que els mitjans de comunicació italians estan especulant aquests dies també sobre el per què ha decidit renunciar Benet XVI a ser el papa. S'han començat a filtrar informacions dient que el papa va decidir renunciar després de que tingués coneixement d'un informe sobre sexe i corrupció al Vaticà. Creu que és possible aquest escàndol? Jo això no ho havia sentit. El que més aviat havia sentit i em semblava plausible és el tema del Banc Ambrosià. No, ja no es diu amb aquest nom ara, però en fi, aquestes, diríem, el fet que el banc, els mateixos, o sigui, el banc italià, crec que és així, no ho domino, no permet o no dona crèdit al Banc Ambrosià perquè, des d'un punt de vista d'on col·loca els seus diners, doncs no és prou net. Llavors això és un escàndol majúscul, no? I aquest, jo crec que el papa actual va voler intentar arreglar-lo, va ser quan va posar amb una persona de la seva confiança al cap d'aquesta banca, aquesta persona ha hagut de dimitir. Aquí jo crec que sí que hi ha com un interrogant molt gran de què està passant, i que els periodistes hauríeu d'estar... Bueno, no, que teniu altra feina, però... Aquesta part jo no la veig gens clar, i més aviat jo crec que altre cop, com t'he dit, que la cosa nacionalista de vegades pot anar sent independentista com soc i sense cap problema, però pot anar per dissimular la part econòmica tan important. Jo crec que aquí també, altra vegada, la part econòmica és on jo crec que hauria hem de ser claríssimament transparents a l'Església Catòlica, i la part dels abusos sexuals no la menys tinc, ni molt menys, però pots fer de cortina de fum d'això o altre. Germana Teresa Forcades, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui en el Per allogar-hi cadires. Ha estat un plaer. Gràcies. Nosaltres continuem ara amb el debat. Merci.